ya te la. No, genial, genial. A ver que me venga a verla, pero sin cámara. Thank you.
Paco Serrano. I vostè és? Pues sóc el que els darrers anys estic preparant a xiquets i muntant un poc el tema musical. Un poc, podríem dir, d'organitzador, de coral, de la carxofa. De la carxofa. El cant de la carxofa, per què li diuen cant de la carxofa? Bé, pues el nom del cant de la carxofa és per l'artefacte, com veus, té forma de carxofa. Este és el ferem fa 4 anys, el 95, que és un poc més barroc, però antigament era més carxofa de l'horta. Se suposa que, bueno, que està un poc inspirat en el misteri d'Elx. El misteri d'Elx és una mangrana i pareix ser que, bueno, en l'horta era més carxofes que mangranes lo que hi havia. I, bueno, pues, la tradició, això ho va escriure Rigoberto Cortina per les festes de Silla, a principi de segle. Es va estendre per diverses localitats de l'horta i, bueno, després se va perdre. Se va perdre durant molts anys, s'ha mantingut soles en Silla, en Aldaia i així en Alaquàs. Ara ja ho fan en més pobles, en Catarroja, en València, crec que... Sí. És una tradició que data d'ell? De principis de segle, crec que és 1903, 1904. Sí. La particularitat que tenim en Alaquàs és que se fa la carxofa al Crist i a la Mare de Déu, mentre que en els altres llocs es fa sols al Crist. En principi està escrit en castellà, és a dir, sempre s'havia fet en castellà, però bueno, així ja fa com a 12 anys, crec, que se va traduir i se canta en valencià. I quan el xic... Explica'ns un poquet què simbolitza, vull dir, quan el xic està dins... És un cant al Crist, un homenatge al Crist, i bueno, pues, quan arriba el Crist, ara ho veureu, pues, és que porten l'alce en aplom, que pesa una montona, puixen la carxofa, s'obrin les fulles i el xiquet, pues, li canta. I el Crist. I el xiquet, per exemple, està molt preparat? Bueno, així des de fa... Este també és el quart any, des que s'instauraren els amics de la carxofa, que són els que s'han preocupat un poc per mantenir les tradicions, el que fem ja és una prova de l'Àngel, és a dir, preparem diversos xiquets, se fa una preselecció, i se fa un acte públic, que és la prova de l'Àngel, en el qual canten, pues, segons els anys, poden ser 6, 8, 4 o 3 a la Mare de Déu i 3 o 4 al Crist, i és el públic el que vota. És una decisió democràtica. El públic que escolta la prova de l'Àngel tenen uns paperets en el nom de xiquets, el que més li agrada el posen en una cistelleta i el que ixen és el que cantarà. Però és sempre, cada any, se repeteixen? Són diferents, sí. Bueno, s'han donat casos, així en Alaquàs, per exemple, pues, hi ha una xica, Matilde Alòs, que canta la carxofa, a lo millor, pues, durant 10 o 12 anys seguits. A 3 anys, pues, a lo millor, es clavar-hi si coneixien algun xiquet, o inclús venia algun xiquet a l'Escolania de València, o... Però, vamos, ara ja se fa així, és una... Jo crec que està bé que sigui una decisió democràtica, se dona oportunitat també a tots els xiquets del poble, perquè tot el que vol ve i s'apunta i mirem a veure com va, i n'hi ha més varietat. Sí que se pot donar el cas que un xiquet repetisca un any o dos, però vamos, el que sí que és que cada vegada són més xicotets. És a dir, jo recordo de veure gent cantant la carxofa inclús en 18-20 anys, i ara l'any passat tenien 7 anys, i este xiquet...